Obrim mans, obrim. I ara la pinya, sobretot, molt silenci, d'acord? Xavi, vale, ara cantarem nosaltres, vale? Primer de tot. Primer és per darrere. Laterals. Vents. Vale, d'aquesta, no, no us passeu que l'esquerra pica més, no? Vale. Vale, dos la mola pilla. Ei, hem quedat de silenci aquí. Xavi, menys. Xavi, menys, esquerra. Vale, la punxador i l'enxerrada es col·loquen a darrere la pinya, també. Vinga, dos amunt. Vinga, rapidet. Vinga, cotxador comença a pujar. Vinga, Anna, entra cool, eh? Vinga, molt bé, esteu perfectes. Vinga, l'Ali, superbé, ben fineta. Vinga, fem les tres passes. Vinga, peu a la faixa. Anna, el cul endins i recte. Ah, l'Ali, molt bé, vinga, va. Finet. Vinga, ja tens la faixa. Estirem el peu, molt bé, ho hem pensat al revés. Que se li ha tret la faixa. Ja està, no passa res. No passa res. Estira el peu. Anna, estira't. Anna, estira't. Molt bé. Vale, molt bé. Vinga, està molt bé. Vinga, Anna, entra cul, sisplau. Vale, Berta, molt bé. Vinga. Anna, molt fort aquí, eh? Entre cul i ben dreta. Vinga, l'Ali, estàs superbé. Anna, no baixis més. Anna, no et pleguis. Vale, vinga, avall. Avall. Vinga, Anna, estira't. Anna, entra cul. Entra cul, Anna, no et pleguis més. L'Ali, baixa per on has pujat. Vale, atenció, l'Ali, perquè la feixa. Sí. Vinga, ja la tens. Tenda. Anna, treu pit. Redescend s'il te plaît.